Seran tres els monuments que Tarragona tornarà a obrir al públic el proper dilluns: al Passeig Arqueològic, l'Explanada Superior de l'Amfiteatre i el Fòrum de la Colònia, i ho farà durant dues setmanes de forma gratuïta. L'obertura, que arriba després de més de dos mesos amb tots els museus i monuments de la ciutat tancats al públic, coincideix el proper 18 de maig amb la celebració del Dia Internacional dels Museus, i és per això que fins al 31 de maig la seva entrada serà gratuïta. Els recintes només obriran en horari de matí, de 8:45 a 3:15, i el seu aforament es limitarà com a màxim a un terç de la seva ocupació, fent controls d'entrada i sortida dels visitants perquè aquest es compleixi. D'aquesta manera, els monuments tarragonins s'adequen a les disposicions previstes en la fase 1 de desconfinament respecte a espais culturals. Des del Consistori Tarragoní també s'ha fet coincidir la data de reobertura amb la que havia de significar l'inici del Festival Tàrraco Viva, ajornat en un principi fins a la tardor, i donar així als tarragonins una oportunitat de conèixer millor aquests tres espais monumentals. Estéis tranquilos que se van a cumplir todos los protocolos sanitarios y de seguridad, que se exigirá y se cumplirá un aforo concreto para cada recinto, por tanto no os preocupéis en tema de aforo porque en ningún caso se llenarán los recintos. I encara relacionat amb un dels tres espais que obriran dilluns, encara que sigui de manera parcial, l'amfiteatre, les obres de remodelació que s'hi duien a terme abans de l'esclat de la crisi del coronavirus encara no s'han tornat a engegar, tot i que el consistori havia anunciat que així seria a inicis d'aquest mes de maig. És així perquè l'empresa concessionària dels treballs ha hagut d'adaptar el pla de seguretat a les normatives sobre prevenció de la pandèmia, una adaptació que fons municipals asseguren serà una realitat en els propers dies.